Bé, als anys 60, quan em vaig començar a interessar a fons pels castells, hi havia molts pocs llibres que ens poguessin explicar d'on venia i què representava tot això, del fet casteller, no? Un d'ells, a banda d'un que quasi gairebé no es trobava, que era el llibre de Els castells dels xiquets de Valls, d'en Blasi Vallespinosa, l'altre era el del Jordi Morani Glanxet de Tarragona, que aquest sí que era a l'abast. Però em vaig assabentar, segurament gràcies al meu amic Josep Galofré, que estudiava a Terrassa i freqüentava les visites a la tintoreria que l'Emili Miró regentava al carrer de l'Autonomia, que llavors es deia Oviedo, després va canviar el nom, doncs vaig saber de l'existència del llibre del Milió i el vaig comprar naturalment. Després jo, a partir del 72, vaig fer cròniques de castells regularment, primer el Noticiero Universal, que en dèiem el Ciero popularment, i després a La Vanguardia. Abans que tot això passés, ja havia conegut el Miliu perquè ell anava a totes les diades importants, a la Bisbal, al Vendrell, a Valls, a Vilafranca, i el fet de que, a més, el meu avi havia tingut farmàcia al Vendrell feia que hi hagués com una mica de feeling en aquest sentit, no? Bueno, a partir d'aquí va néixer una amistat doncs, que es va enfortir al pas dels anys. Arran del fet que féssim cròniques amb alguns altres cronistes, hi havia el Jaume Casanova Crossa, que les feia al Correo Català, doncs ens vam empescar allò de, com que l'Emili era una persona que tenia una fluïdesa verbal notable, i a més, quan se'l requeria a parlar amb alguns dinars de celebració de finals de temporada, treia d'aquelles quartilles que sempre deia que no s'havia preparat res, però ja ho tenia tot a punt, doncs va fer que li diguéssim d'una manera així mig oficial, mig en broma, quasi, com el patriarca de les lletres castelleres, no? Amb un cert respecte, perquè doncs, la seva edat ho mereixia, i el fet de que s'hagués empescat a fer una biografia sobre els gens del Vendell doncs, també tenia la seva gràcia. I aquesta catalogació, menys tinguda per alguns però valorada per molts altres, doncs el va acompanyar fins a la seva mort, el patriarca de les lletres castelleres. Recordo també, a part de totes les vivències que poguessin tenir al voltant dels castells, que quan el Pere Català Roca preparava l'edició de Montcasteller, la que va ser la primera enciclopèdia dels castells, ens van citar a casa l'Emili, darrere el que era la tintoreria, amb uns quants. Recordo que hi havia el pare dels Grau, que la seva dona precisament va ser la que es va encarregar de fer el pa amb tomaca i les truites, i també hi havia el Joan Gala, que era cronista llavors del Telexpress, això, i el Pere Català mateix, i de Vilafranca hi vam anar a l'Oriol Rossell i jo. I aquesta trobada era més que res per veure si algú podíem aportar algun mot que s'utilitzés en algunes contrades castelleres i en altres no, per anar-ho posant en el diccionari dels castells, no? I va ser una jornada que si ens vam aplegar entre 9 i 10 vam sortir d'allà a la 1 de la matinada explicant coses i anècdotes i fets dels castells. A partir d'aquí, una altra cosa que puc explicar de l'Emilio és que vaig batejar un dels meus fills, el segon, un dia que coincidia amb la diada dels castellers de Vilafranca. I ell va venir i dic, Emilio, no et vols pas quedar al bateig aquesta tarda que acabarem de fer la... I s'hi va quedar amb tota la... A més, hi havia la cosa de que uns bons amics meus són de Terrassa i ell que havia vingut segurament amb altres castellers es va quedar i aquests amics terrassencs els van tornar a casa seva. No? A partir d'aquí ja empalmo amb la crònica mortuòria que li vaig dedicar quan es va morir, que recordo que el titulava més o menys Dimecres de Cendra, perquè va morir precisament en un dia que els catòlics els hi posaven
la cendra en el front, no? Tot un dia ben especial. Ja et dic, els records que pugui tenir d'ell són immillorables, malgrat que li vaig retreure una vegada que en el seu llibre sobre el Vendrell, ens, sense voler-ho, ens menystenia una mica els castellers de Vilafranca, perquè deia que estàvem estancats en els castells de Set. Però és que estàvem estancats quan ell va escriure això, perquè depeníem dels del Vendrell que ens fotien la canalla, a base d'untar-los i de, i d'entendre's amb les famílies respectives, i esclar, ens trobàvem que aquella canalla eren més del Vendrell quasi que no pas nostre, no? I aquí venia aquest estancament que no podíem tirar endavant. Però bé, això són anècdotes que no menys tenen la categoria del personatge i del qual, doncs, jo també recordo que encara a gairebé amb 90 anys, perquè havia nascut el 1900 i anàvem al segle, a finals dels 80 encara el veies quasi corrent d'anar aquí a Vilafranca per la Rambla, anant des d'allà on havien aparcat fins a la plaça per no perdre's res. Vull dir que era un home que tenia una vitalitat i una fortalesa física envejable. I a part d'això, uns coneixements castellers que van portar-lo, doncs, a crear no una, sinó dues colles i a portar més d'una camisa, però això ja forma part de la idiosincràsia de cadascú. Eloi Miralles i Figueres, que precisament duíem les mateixes inicials, que no m'he recordat de dir-ho, EMF. De manera que si algú signava amb les inicials, de vegades es podia confondre si era una o si era l'altra. Una de les divergències que va tenir les dues colles de Terrassa, entre les dues colles de Terrassa, va ser el fet doncs, que ell no era contrari als concursos, sinó que els avalava, no? I que li agradava molt anar-hi. Però pròpiament en l'any que jo vaig ser president, el 88, no recordo cap cosa en especial. La cosa més especial que hi va haver és el cabreig de la Colla Vella, perquè no se li va donar com a vàlid un 3 de 9 que ells el donaven per carregat, però que les imatges demostraven clarament que per mil·límetres o centímetres no havia tocat el peu on havia de tocar, no? Però no, en aquest aspecte no el recordo jo com una persona que tingués un paper, diríem, notable o decisiu en els concursos. Era allò d'agradar-li d'anar-hi i gaudir-los, no?